Al final ha sigut ben fàcil de matar. M'he salvat. Espera't, Peixot, que vinc! Què et pensaves, que em mataries? Ostres. Això és que abans ha fet veure que era mort. Jo no l'hauria d'haver deixat mai al combat. He fet mal fet de deixar-los allà. Que és boig. Per què lluito contra aquest sonat? Perdré quan em mori. S'ha acabat jugar! Flama Monsol! T'he guanyat, tritó del dimoni! Ja ho sabeu ara! No em torneu a subestimar! T'he pogut... guanyar! Encara no has après res. Ara et faré tastar el cap.